quines són les previsions i si van a tardar 2 mesos, 3 mesos, doncs ens ho diuen i no ens farem pesats, perquè clar, la gent que està a les seves cases dirà és que tots els mesos és la mateixa pregunteta, però clar, és que entenem que és el més important que té aquest Ajuntament entre mans. Està molt bé que ens fiquem tots d'acord per anar en contra del govern, per les petrolíferes, però també ens tenim que ficar tots d'acord per pagar els proveïdors, per fer un pressupost i per saber com tenim que eixir d'este clot en el que estem. I ahí no trobem ningun acord ni trobem ningun consenso. Per tant, la pregunta, i és molt clara, quan tenem previst fer el pressupost del 2011 i portar-ho a este pleno per aprovar-se? Sí, senyor Lledó. Senyor president i senyor Mayor, pues en este mes farem un ple extraordinari per portar el pressupost. El tenim, li ho dic de veres, prou avançat ja. I a més, jo tinc molt d'interès en portar-lo. Molt bé. Passem a la següent. Pues menos mal que té molt d'interès, senyor Lledó. Si no tinguera interès... No, la pregunta és si tenen previst contemplar ja en aquest nou pressupost totes les factures que tenen vostès pendents. No, bueno, jo si a cas li tinc que dir una cosa. Previst està i tota la voluntat està. Ara veurem després els números com és quan es diu els xinos venen a comprar-nos deuda pública. Que contents estem. Ara els russos venen a comprar-nos deuda pública. Que contents estem. Disculpe que l'interrompisca, però... No, vostè no m'ha que interrompir a mi. Vostè no té que interrompir. Jo li dic que les notícies més bones que estan eixint últimament en la premsa és que estem col·locant la deuda pública. Jo em baso en els tècnics. I l'informe de la persona que té vostè sentada al seu costat, senyora interventora, i la senyora tesorera, diu que vostè té 13 milions d'euros en factures que no pot pagar en fecha a 30 de setembre. I que este informe, a vostè, la llei l'obliga a que el porti al pleno. I vostè no l'ha portat al pleno. Però no només això, és que vostè no ens ha donat aquest informe. Hem tingut que anar 30 vegades al despatx de la interventora i l'última vegada tindre que dir-li a la interventora que ens presentaríem en un notari si no se'ns facilitava l'informe per poder saber al 30 de setembre quantes factures té vostè en el caixó. I en este informe no diu ni que són ni del PSOE, ni del PP, ni de ningú. Claro. És que això a la ciutadania de Cullera i a qui vostè li deu els diners li dona igual. Lo que vol saber la gent és quant té que cobrar i vol un alcalde responsable que en compte de contar-nos així historietes del passat, que jo no me'n recordo perquè fa 10 anys, senyor San Juan, li ho dic així, jo no me'n recordo d'això perquè fa 10 anys, el que vol saber la persona que està mirant-lo a vostè és quant té que cobrar. No si és del PSOE, d'APC, de la moció de censura. És que aquestes batalletes a la gent no li interessen, senyor San Juan. Volen saber això quan té que pagar-ho. I molts volen saber per què això no ha vingut a pleno. Perquè tenim que prendre accions legals al voltant. I ens agradaria que tant el senyor secretari com la senyora interventora, públicament així, perquè constarà en acta, digueren per què això no s'ha complit la llei. No s'ha complit. I li puc llegir els 2 articles que estic així de la llei. Este informe tindria que haver vingut a pleno en companyia d'una relació de factures que determinara on estan aquests 13 milions, a qui li se deuen, i este pleno prendre un acord. I això a pleno no ha vingut. Per a fer que aquest Ajuntament complisca la llei, que pense que és ben clara. Molt bé, bueno, després pot contestar la interventora, però jo dic que aquest Ajuntament sempre complís la llei. Sempre. Pot atrasar, com s'atracen molts ajuntaments en moltíssimes coses, però que no passa res. Però al final complís la llei. Perquè si no, sabríem que si no complirà la llei, les denúncies vendrien com a xutarien. Però no, en este Ajuntament, senyor, no parem de donar-nos fem querelles. En este Ajuntament es complís la llei. I de perdre juí, senyor San Juan, de la basura. La basura no va complir la llei. Si parlem. Sí, senyor president. Jo li convido que, ja que està, demane vostè el vot a Ciutadans, voten vostès al Partit Popular, s'ha acabat la crisi en Espanya, però sí que ens agradaria a nosaltres, vostè demana el vot si vol, que no hi ha cap problema. I la senyora interventora, si pot, per favor, que ens contesta la pregunta que li acabem de fer, a la senyora interventora. Article 5 de la llei de morositat, punt 4. Per què no han vingut la relació de factures al ple d'aquest Ajuntament? Que és el que a nosaltres ens interessa. Anem a veure. És que tinc davant. L'article 5, el que tu has dit, ho has dit molt bé. La intervenció en un òrgano de l'entitat local. És possible, jo ja no sé si se pot aportar, no se pot aportar. Quan pensen contestar-nos a l'escrit de 9 de novembre de 2010 al voltant del pagament de les gratificacions de Cullera Impuls?
se lo firmará. El certificado está preparado. Cuando pero está pueda. pendiente del señor presidente que lo firme. Cuando puedes que jo firme tots els dies, si està I ahí allí... que me'l firmi ara i que me'l done, si el té vostè ahí, Anem a veure. no me'l va firmar. Si no està així, si està allà, pues ara quan arribi jo a l'Ajuntament, altra volta, pues torna a firmar. El que tinga la firma jo ho firmo enseguida, si firme tots els dies.